Fabricació de pintures en tricilíndrica. En aquest vídeo mostrarem la fabricació de pintures en una refinadora tricilíndrica, descrivint els passos necessaris i aspectes fonamentals per a poder dur a terme aquesta pràctica, de manera que es pugui garantir la qualitat i seguretat del resultat obtingut, així com la integritat de l'equip. Per aconseguir els objectius, seguirem aquests passos. Les pintures o colors artístics són el resultat de la integració, mescla i refinat del pigment en l'aglutinant. Es poden fer manualment de forma artesanal mitjançant pasta amb moleta o bé de manera industrial emprant per això una màquina elèctrica denominada refinadora tricilíndrica. Aquest equip serveix per a homogeneïtzar de forma mecànica la mescla del pigment amb l'aglutinant i expulsar l'aire, refinant i eliminant els aglomerats. Les refinadores de 3 cilindres tenen també altres usos industrials com a fabricació de pintures, tintes, ceràmica, cosmètica, farmàcia i productes alimentaris. En aquest audiovisual manejarem la refinadora tricilíndrica Oliver Butler G372H del Laboratori de Pràctiques del Departament de Pintura de la Universitat Politècnica de València, adquirida en 2007. La formulació de la premescla, la seva consistència i rheologia són fonamentals per aconseguir bons resultats de finor i producció. Per a aquesta pràctica necessitarem refinadora tricilíndrica, rasqueta arredonida, recipients, aglutinants, diluents i pigments. Aquests són els colors que recomanem pel seu bon poder cobrent i colorant, la seva solidesa i per ser compatibles entre si i amb tot tipus de tècniques. Per a facilitar la neteja i evitar alteracions cromàtiques, fabricarem els colors per ordre d'incorporació en la paleta tonal. És recomanable realitzar aquesta pràctica en llocs que compleixin amb els requisits i les normes de seguretat necessaris. En realitzar aquestes operacions hem de ser prudents per a evitar caiguda d'eines o peces, atrapament o aixafament, sorolls i vibracions en funció del nivell i temps d'exposició, lesions oculars, inhalació de compostos orgànics volàtils. Per això és indicat disposar dels següents equips de protecció individual. Per a manipular la màquina es necessita calçat de protecció i ocasionalment protecció auditiva, obligatòria per damunt dels 87 decibels de nivell continu equivalent o amb pics superiors a 140 decibels. A més, en funció de la toxicitat potencial de la pintura que anem a fer, recomanem usar ulleres de protecció bilateral, guants i o màscara de protecció adequada, sobretot quan aquesta conté compostos orgànics volàtils. En tal cas, preferentment farem ús del sistema de protecció col·lectiva per a renovació forçada de l'aire. En aquest enregistrament realitzarem els nostres colors al tremp, oli resinós estable F05, línia de pintures ecològiques que hem desenvolupat els últims anys, gràcies a diversos projectes de I+D+I i que al no propagar en l'aire compostos orgànics volàtils, a més de netejar-se amb aigua, no precisen l'ús d'EPIs. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. En cas de cabells llargs, és important portar-ho recollit. Tingues disponible sempre i consulta les fulles de dades de seguretat de les matèries primes. A continuació s'indicaran els passos a seguir per a dur a terme aquesta pràctica. En primer lloc, prepararem el material i equip, comprovant el seu correcte estat i funcionament. Per normativa de prevenció, la màquina ha de manejar-la exclusivament el tècnic responsable. Per a optimitzar l'esforç començarem des del color més clar cap al més fosc, encapçalant la llista amb el blanc i seguint l'ordre cromàtic de la paleta típica tonal. Blancs, grocs, vermells, terres fins al negre. Únicament caldrà netejar l'equip i eines entre els canvis de color. Amb la màquina parada, col·loquem els corrons d'entrada i central tancats i el de sortida oberts. Ajustem una pressió de 40 bars als dos costats del corró d'entrada. Si el producte és poc vistós, ajustarem una pressió menor.
Introduïm una quantitat moderada d'aglutinant més pigment blanc prepastat a l'interior de la tremutxa distribuint-ho al llarg dels corrons. En posar-ho en marxa, el color se distribuirà regularment formant una pel·lícula. Es corregeix la pressió depenent del gruix observat. Introduïm més producte en la tremutxa que en uns minuts s'escalfa. Sense detenir els corrons, es passa la palanca a la posició de molta, amb els 3 corrons tancats, i s'estreny el polsador fins que es forma una pel·lícula sobre el corró de sortida. S'acosta la fulla al corró i el producte surt lliscant-se al dipòsit de recollida per la safata portafulles. A mesura que la pintura va sortint de la màquina, ha de reposar-se amb més quantitat, evitant que la màquina es quedi sense producte, perquè la fricció en sec dels corrons entre si, sense producte, causa danys importants en aquest. És convenient provar una mostra de la pintura quan la donem per acabada, tant la seva aparença com la seva consistència i reacció a la manipulació. Si resulta excessivament fluida o dura, serà necessari compensar la formulació tornant a pastar-la novament. El color fabricat es retira per al seu envasament, mentre es realitza el pastat del següent color, de més clar a més fosc, en l'ordre de la paleta tonal. En finalitzar, mentre el tècnic s'ocupa de la neteja de la màquina, nosaltres ens emprem de deixar l'àrea de treball en perfectes condicions. És important l'eliminació adequada de tots els residus una vegada acabada la pràctica, evitant llançar al desguàs qualsevol sobrant de material. Per seguretat, la tricilíndrica ha de manejar-la exclusivament el personal tècnic responsable de l'equip. La formulació i consistència del producte, la pressió i temperatura de treball són els paràmetres per a optimitzar la capacitat i la qualitat de producció. És fonamental que en la premescla, per a obtenir la base de molta, els pigments i càrregues quedin totalment humectants. La relació entre pigment i aglutinant, la concentració i l'índex de captació són de gran importància en les propietats mecàniques i tecnològiques que tindrà la pintura. Els corrons són la part més fràgil de l'equip, s'ha d'evitar que puguin rebre algun cop i protegir-los amb un producte antioxidant abans de parar la màquina, per evitar que s'oxidi. Hem après la manera de pastar mecànicament les mescles d'aglutinant i pigment que componen les pintures artístiques. En aquest procés mai haurem de menyscabar les pautes de seguretat. Amb aquest recurs milloraràs la teva capacitació professional i guanyaràs en independència.